La lluita contra el malbaratament alimentari, una eina per avançar cap als objectius de desenvolupament sostenible. L'any 2018, el risc de pobresa a la Unió Europea afectava gairebé 86 milions de persones, mentre que a Catalunya n'afectava més d'1,5 milió. Al món hi ha una població global de 7.633 milions d'habitants, un 26,4% dels quals viu en una inseguretat alimentària moderada i un 9,2%, que són 704 milions de persones, viuen en una inseguretat alimentària greu. I tot i així, cada any al món es llencen 1.300 milions de tones d'aliments. Per combatre el canvi climàtic, no malbaratar aliments també hi ajuda. Cada tona d'aliment malbaratat significa gairebé 2 tones de CO2 emeses inútilment. A Catalunya es treballa en el marc d'un pla d'acció on hi participen 65 organitzacions i el Parlament de Catalunya ha aprovat la Llei de Prevenció de les Pèrdues i el Malbaratament Alimentaris. El 2019, els bancs dels aliments de Catalunya van recuperar 11.490 tones d'aliments i van poder atendre més de 194.000 persones. Però la crisi social derivada de la Covid ha fet incrementar la demanda en més d'un 40%. I tu, què fas per lluitar contra el malbaratament?